La Judit ens presentarà l'informe econòmic i farà el tancament dels comptes del 2019. D'acord? Judit, si agafes la paraula. Sí, hola, un segon que compartiré pantalla. Bueno, com sabeu, el tresorer en cap és el Ramon Recoder, però em traspassa, diguem, una mica l'explicació anual, no? Perquè a partir de amb la nova junta jo agafo el paper de tresorera. Però hem estat fent els comptes junts i un o l'altre podem respondre les vostres preguntes. Us volia explicar una mica els comptes de pèrdues i ganàncies, com han quedat aquest any, en comparació amb l'any passat. Suposo que es veu bé la pantalla. Sí, Judit, es veu perfecte. D'ingressos... De totes formes, dir una cosa, Judit, perdona. Sí. Pel xat jo poso també el PDF, per tant, si algú no ho veu bé, també ho pot consultar per allà. D'acord. En quant a ingressos d'activitat pròpia, que són bàsicament els apadrinaments de Barcelona i Girona, i després les donacions privades i de fundacions i entitats, hem tingut una davallada important passant de 141.000 a 111.598. Sobretot ha sigut per apadrinaments aquí a Barcelona, Girona s'han mantingut o han pujat, val? I com es mencionava en l'acte de l'any passat, hem corregit, diguem, les donacions d'entitats i fundacions que l'any passat apareixien com privades, aquest any ho han corregit, són 20.942. Això, bàsicament, aquestes donacions han sigut les de l'Ajuntament de Castellar, l'Ajuntament de Sant Quirze i la Fundació Rovira Alta. La resta estan a dins de privades, fora dels apadrinaments. Com veieu, s'ha reduït força. S'ha reduït força les donacions que hem tingut. Sí que és veritat que el 2018 encara hi va haver alguna donació de Guasuca, també uns 8.500 que estan aquí, dins les privades del 2018. En quant a altres ingressos, veieu que, clar, evidentment, el 2018, a finals de desembre, se'ns va ingressar el Premi de la Loteria, per això tenim aquests ingressos tan alts de 41.200, i després es van fer els pagaments al llarg del 2019, però es va fer una provisió que veurem més avall. Els ingressos de la loteria aquest any han sigut de 4.400, incloent el que hem guanyat del que ha tocat de la grossa, i pràcticament tot del Premi de la grossa han sigut donacions. O sigui, no s'ha reclamat el premi, pràcticament. En quant als ingressos per calendaris, han sigut de 1.490. L'any passat va ser més, va ser una mica més, però això va variant molt cada any, perquè depèn de quan... O sigui, la venda de calendaris encara s'allarga al gener, de vegades, diguem. En quant a ingressos per actes i activitats, hem tingut 5.000 euros d'ingressos. Això inclou tots aquests actes que s'han anat fent, excepte els àpats solidaris, que estan detallats a part, han sigut 4.151 euros, una quantitat molt important, tot un èxit. I aquests 5.000 euros d'actes i activitats inclouen des de la festa del soci, la caminada a la mola, etc. Tot el que hem anat fent. En quant a la venda de roba, hem estat venent les samarretes aquest any, 1.156, a diferència de l'any passat, ha sigut més. I els ingressos de Migrant o d'Arena, pot ser, no recordo ara, sí que n'hi ha hagut, però pot ser que estiguin dins de donacions privades. Per tant, el total d'ingressos ha estat, un segon, em sembla que són, perquè ara no tinc aquí el sumatori, són els 111.000 més 16.000, aproximadament 127.700, una cosa així. A diferència d'aquests 180.000 o
187.000 de l'any passat. En quant a gastos, els gastos d'explotació han estat l'arrendament d'oficina, igual que l'any passat, l'assessoria fiscal, igual, pràcticament, les assegurances, les assegurances que paguem per voluntaris que van allà, i una assegurança també, això ho hem fet aquest 2020, una assegurança de responsabilitat civil pels actes que es facin. En quant a comissions, hem tingut menys, molt probablement degut també a... Les comissions bàsicament ens carreguen quan fem domiciliacions, quan ens fan devolucions de rebuts o quan fem pagaments. Llavors aquí hi ha hagut menys moviment. També ja s'ha pagat menys cosa de Guasuca, etc. Hi ha hagut menys comissions. En quant a subministre de telèfon, hem reduït els gastos a 200 perquè vam canviar de companyia i s'ha notat. Ara estem en Vodafone i abans era Movistar i s'ha notat. Despeses d'internet, hem tingut 1.697 euros de gasto. Això inclou també, no és que sigui internet, la quota d'internet només, sinó és la base de dades. Paguem una quota anual d'uns 1.200 per mantenir-nos al dia tot el tema de protecció de dades, còpies de seguretat, ens solventen problemes si en tenim, se'ns volquen totes les donacions que es fan en via web en aquesta base de dades, etc. Aleshores, és un peatge, però que hem decidit pagar-lo per estar més segurs en quant a, sobretot, el tema de la protecció de dades. En quant a despeses generals, l'any passat vam tenir 353 euros. Aquest any segurament està repartit d'una altra manera. Desplaçaments varis hem tingut 967. Són visats de voluntaris que hem pagat, visat de voluntari d'estada llarga. Despeses calendari han estat molt semblants, 1.500 euros. Despeses d'actes i activitats han estat de 1.688. I les despeses de samarretes han estat de 1.149, també semblants. Sé que hem fet samarretes i hem fet sudaderes. Aleshores sé que un any vam fer una cosa i l'altre any l'altra. Potser també és per això. Material d'impremta, això seria una mica... Abans potser es classificava dins de despeses generals, hem tingut 266. I altres impostos. Els impostos que paguem, sembla que paguem com es diu? Les taxes d'escombraries. Aquestes serien les despeses que hem tingut, que han estat algo inferiors a l'any passat, si us hi fixeu. En quant a el que hem transferit al Nepal, hem transferit 111.860 euros pels projectes que no són a Guasuca. Serien els projectes més tradicionals, els que no són a Guasuca, diguem, joves, totes les cases d'acollida, infants i dones, d'acord? I a Guasuca hem transferit 33, no només transferit, sinó hem pagat aquí o allà 33.555. A diferència del 2018, que van ser 23.000. Amb aquesta quantitat de Guasuca, pràcticament ja s'ha tancat el projecte i només quedaran uns 1.400 euros per gastar en el projecte de Guasuca en el 2020. Tampoc hi ha hagut cap ingrés de Guasuca en el 2019. I el projecte s'ha donat ja per tancat, ara en el 2020. Després d'haver fet sobretot de les xemeneies en els últims temps. En quant a l'any passat, es va fer una previsió pel pagament de la loteria. Aquesta previsió es basava en el que... O sigui, amb el que ja sabíem, hi ha gent que ha donat la part del guany i hi ha gent que li hem pagat, que l'ha demanat. Per tant, dels 45.000 euros ingressats a la loteria,
27.000 s'han pagat, diguem. Hi ha hagut un guany d'uns 10.000 euros o uns 10 o 15.000 euros pel premi de la loteria. Hi va haver en el 2018. I finalment, aquest any, l'any passat, havíem fet una previsió de transferències per projectes del Nepal. Aquest import és un import que nosaltres, de certa manera, reservem, o sigui, no l'hem gastat encara, però com que diguem que a nivell de diners vam tenir molts ingressos arrel del terratrèmol i després hi va haver totes les donacions de Huasuca que no es van gastar en un sol any, doncs al llarg d'aquests últims anys hem anat fent com bossa, diguem, previsió d'uns diners que havíem de gastar en diversos anys, en els pròxims diversos anys. En el 2018 vam fer aquesta previsió, que ara, diguem, anul·lem, i ara fem una previsió de 18.000 euros pels següents anys. Aquesta previsió ja veieu que és molt inferior, bàsicament perquè ja hem acabat el projecte Huasuca, i la idea d'aquesta previsió és per si sorgís algun imprevist fora del corrent a Nepal. No sé, que s'enfonsés algun sostre, s'hagués d'arreglar no sé què, que hagués pagar alguna hospitalització, hi haguessin inundacions o ara mateix hi hagi el Covid, per exemple. Llavors, és una quantitat que calculem en base a, una mica amb el que pensem que és raonable en funció dels ingressos i dels gastos, però que ens autoimposem. No l'hem gastada. Amb tot això, ens surt un balanç gairebé de zero, o sigui, són 2.200 euros positius, però molt ajustat. En els últims anys havíem tingut resultats positius. Pel que fa a pèrdues de guanys, aquesta seria la situació. Si us hi fixeu, també hi ha el pressupost que hem pensat per aquest any. Malauradament, ja estem veient que hi ha algunes baixes més de padrinaments, ara amb el Covid, i ens preocupa bastant això perquè és una font d'ingressos molt important. La previsió que en fem és que ens baixi encara una mica més, ens baixi aquest any. No sabem si serà tant, però ho hem posat. A Girona ho hem mantingut al mateix nivell i en quant a donacions a entitats i fundacions també ho mantenim perquè són projectes bastant sòlids i duradors, els que tenim aquests 3 que us mencionava. En quant a donacions privades, també preveiem que baixin. En quant a ingressos, altres ingressos, tindríem la loteria. Hem posat 4.000, perquè aquest any, igual que l'any passat, també introduïm la grossa. Calendaris sobre el mateix. Actes i activitats preveiem menys que l'any passat, que va ser un any molt bo. Com que amb el Covid no hem pogut, no podrem durant molt temps fer coses, serà una gran limitació. En quant a venda de robes i varis, preveiem que puguem mantenir, tampoc no estem segurs. I en quant a àpats solidaris, també el Covid ens limitarà molt el que vam aconseguir l'any passat, tot i que en tenim moltes ganes. En quant a gastos, pressupost de gastos, tindríem els que no podem tocar o de moment no ens ho plantegem, seria el lloguer, l'assessoria fiscal, les assegurances sobre el mateix nivell, les comissions bancàries, el que us comentava de la base de dades, desplaçaments, potser alguna cosa, calendaris, actes i activitats preveiem menys despesa que l'any passat. Samarretes tampoc segurament en tindrem perquè encara tenim tot l'estoc. No tot, però tenim estoc. I després ja ens aniríem a les transferències pels projectes al Nepal. Aquest any hem tingut 111.860 i aquí hem posat 115.000
que és una mica més, perquè estem fent moltes coses. I també, ara mateix, la veritat és que també hem aprovat gastar uns diners per tot el tema del Covid. Em sembla que ho ha comentat el Dani i preveiem fer-ho durant uns mesos. Aleshores, amb aquests gastos i aquests ingressos i també mantenint una previsió semblant a la d'aquest any, tindríem un balanç negatiu de 14.000 euros en negatiu. És a dir, no tenim prou ingressos per suplir tots els gastos. Aleshores, de moment, com ara us explicarem amb el balanç, tenim reserves d'altres anys, podem mantenir aquest ritme de diners que enviem al Nepal, però hem de fer un esforç, hem de fer alguna cosa per incrementar el nivell d'ingressos de cara a pròxims anys, perquè és una situació difícil. I amb tot el que hem aconseguit al Nepal, doncs seria una pena també baixar aquesta quantitat. No sé si hi ha alguna pregunta de pèrdues i guanys, si no passo el balanç. Perquè, un segon, és que no estic veient la pantalla ara. Mentrestant, jo voldria afegir que, anem a veure, el pressupost ha sigut extremadament conservador amb els ingressos, no? Jo espero que aquest any ens equivoquem una mica i sigui una mica millor del que hem posat, però com no sabem quant temps no es podran fer àpats solidaris ni sabem res, s'ha sigut extremadament conservador. En canvi, s'ha sigut bastant generós amb la despesa al Nepal perquè creiem que ho necessiten, que no és un moment... Hi ha hagut anys que hi ha hagut superàvit, aquest any és possible que doni alguna pèrdua. Jo espero que serà inferior, però hem pensat que no era bo en aquest moment de crisi retallar i més tenint un coixí, no? Sí. Com ho tens, Judit? Sí, espera, que us passo a comentar un moment el balanç, si voleu. Poso també l'enllaç al PDF d'aquest document que ensenyes, Judit. Val, perfecte. Doncs el balanç en comparació també amb el 2018, d'actiu no corrent, tenim tot l'immobilitzat intangible, tot amortitzat ja, del mobiliari, els equips, els ordinadors, també tot amortitzat. I de l'actiu corrent, que és el que tenim als bancs, doncs estem en una situació bona, tenim 97.621 euros, que això a data 31 de desembre, tenim sempre una petita caixa en efectiu i després tenim tots aquests diners al banc. L'any passat, a 31 de desembre, teníem molt més, però també és veritat que just que ens acabaven d'ingressar el premi de la loteria i encara no havíem fet el pagament del premi. Per tant, és molt desvirtuat aquest número. I després també hi havia diners que s'havien de gastar amb Aguasuca. D'acord? Pel que fa al passiu, els fons propis són, com que hem tingut aquest guany de 2.200 euros, passen a ser de 79.211, 2.200 més que l'any passat. El capital social és el mateix, 21.294. Les reserves, les reserves que tenim són de 101.828 i els resultats acumulats dels exercicis anteriors són menys 46.117. Amb això i el resultat de l'exercici ens surten aquest patrimoni net de 79.211. I el passiu corrent serien les deutes a curt plaç, que serien els projectes varis del Nepal,
la previsió, diguem, aquestes partides pendents d'aplicació, una petita quantitat, i el que ens queda per pagar. O en aquest cas comptabilitzar, perquè una mica degut al Covid no hem pogut fer el detall de tots algunes factures ens han quedat pendents de matar, que dic jo, que no soc comptable. Llavors, una mica ha quedat pendent de justificar totes aquestes coses, però que estan claríssimes i ho farem de cara al 2020. Però vull dir que està tot clar. L'Ajuntament de Barcelona, això era el lloguer de la peixera, del conservatori, que falta posar la factura, però que ja està. Tenim factura i ja està pagat. Spain Travel Corporation és un bitllet que ja està pagat i també tenim factura, però pel que sigui amb la gestoria no ho ha vist, que ja estava pagat dins l'extracte i cal ficar-ho així, com a altres acreedors, com si no estigués pagat. I ja està, bàsicament. I Vodafone sempre hi ha alguna factura que no ens hem baixat a l'internet i, per tant, falta encara... Està pagat, però no està justificat aquí en els llibres. Aleshores, el patrimoni que tenim és 97.000. Perdona, Judit, comentar que la gestoria ens va passar les dades aquesta mateixa setmana. Van totalment declarar-hi a les gestories amb els CERTES, o sigui, estan totalment desbordats de feina i no hem pogut repassar números amb ells. O sigui, bàsicament han dit, escolta'm, les coses aquestes ho farem quan ja hagi passat tota aquesta avalanxa d'ERTEs, perquè el que treballa amb alguna gestoria ja sap com estan. I la gent que té temes de personal estan totalment desbordats. Gràcies, Judit. Et torno la paraula. Val. No, estic veient ara estic veient el xat, una pregunta de la Merche. Suposo que et refereixes a pèrdues i guanys, no? No acabo d'entendre la posada a zero de les previsions per projectes. Suposo que et refereixes a això, oi? Espera, que poso el pèrdues i guanys. A veure, cada any, quan fem la previsió, aquesta previsió que us comentava que ens l'autoimposem, perquè diguem que, per posar un cas, si no féssim aquesta previsió de 52.000 euros, potser els guanys, l'any que hi va haver el terratrèmol, haguessin sigut de 80.000 euros, per exemple. Nosaltres, com a criteri, vam decidir no mostrar uns guanys de 80.000 euros, que potser sí que en una empresa es faria, sinó fer una previsió de gasto en els anys següents, perquè aquests 80.000 euros no els podíem gastar tan ràpid. Llavors, igual trigàvem 3 anys. Aleshores, es van anar fent previsions amb un càlcul darrere, estimat, que són aquests números. I cada any aquestes previsions han anat baixant perquè ja hem anat gastant aquesta bossa de diners que teníem en un moment donat. Per tant, per això anàvem matant aquestes previsions. Aquests 52.000 els matem amb la previsió que vam fer i fem una nova previsió. Aquest és l'objectiu. Sí, mira, Merche, el canvi de 52.000 que teníem l'any anterior a 18.000, aquest any coincideix a l'euro el gasto de Wasuka. O sigui, als 52 hem pagat 30 i pico mil euros a Wasuka pels seus projectes. O sigui, era una quantitat que havíem rebut, però que no era pels orfelinats, que era per reconstrucció, per tot això. Llavors, de tots aquests diners que teníem per la reconstrucció i tal, s'han gastat i queden 18.000. Llavors, nosaltres el que no volem és gastar aquests 18.000, diguem-ne, amb el gasto corrent, sinó que sigui, es van donar per reconstrucció, al final no s'ha gastat tot, ha quedat un remanente del que es va donar, doncs dic, aquests diners intentar no gastar-los amb el gasto corrent, sinó gastar-los en coses que siguin extraordinàries, com podria ser ara, potser aquest any destinem alguna part com es diu això, al Covid, que no rebem o el que sigui, i si no, aquesta quantitat tornarà a quedar per l'any següent. Vull dir, no ens la gastarem. O sigui, aquí en aquest pressupost és tan positiu com negatiu, no afecta els números de l'any 2020. O
Si després has gastat alguna cosa, tampoc afectarà. Sí, això. Sí, exacte. El pressupost és com si no hi hagués res. És ingressos menys gastos. Perquè, és a dir, que és la realitat, no? En aquest cas no enganyem. I en els anys anteriors s'havia fet una previsió que, diguem, que feia baixar els guanys, no? No, ha anat minvant cada any en funció de les inversions que s'han anat fent. Aquest fons ha anat baixant cada any, però no l'hem, diguem-ne que no l'hem volgut barrejar amb el gasto corrent dels orfelinats o de l'alfabetització de dones o els programes normals que tenim. No sé si ha quedat clar. Espera't que no veig el xat. Et refereixes al pressupost, no, Merche? Sí, no hi ha previsió. Bueno, hi ha la mateixa previsió, diguem. Ho podíem fer diferent, però com que hem volgut reflectir, doncs, si fem una previsió de menys 18.000, doncs quedaríem amb aquesta pèrdua. Sí, no, diguem que l'any passat hi havia la previsió de gastar tot el de Guasuca, que s'acabaria, i aquest any encara no hi ha una destinació. Si després n'hi ha una destinació per tot o per una part, doncs llavors ens sortirà d'aquí, però no afectarà els números. No. Bueno, doncs se'm sent? Sí. En principi, aquest pressupost, així una miqueta pessimista, que diu el Ramon, l'hauríem d'aprovar o no. Com que és una mica complicat, jo el que faria és, com que tots ens coneixem molt, qui estigui en contra, que agafi la paraula i que s'hi oposi o faci els comentaris que faci falta. Si no, l'aprovarem. O sigui, resumint el pressupost, Judit, ens pots dir 2 números? És a dir, resumint el pressupost. Sí. Sense entrar en detall. Espera un segon. Resumint el pressupost, és que tindrem probablement menys ingressos, sobretot de padrins i probablement també de particulars. Sí, però sense entrar en detalls, o sigui, amb números grossos. Exacte. Doncs que tindrem uns ingressos totals, un segon, de 111.700 euros i uns gastos de 125.776. Amb la qual cosa dona un resultat negatiu de menys 14.000 euros, menys 14.076. Explicant-ho així, que s'esperen menys ingressos, però que no volem reduir les despeses perquè és un any delicat i que el remanent que tenim, l'estalvi que té l'ONG permet fer aquest any. Correcte. Exactament. La Merche diu si hem pensat com distribuïm aquests diners que tenim pressupostat en els projectes. En principi, tot això s'ha tingut en compte mantenint els projectes que hi ha, simplement l'únic que es tanca és Aguasuca, però la resta de projectes es mantenen al nivell que estàvem treballant fins ara. Per tant, els números que donàvem de l'any passat seran similars, als de l'any que ve. Correcte. Simplement, potser augmentarà una mica, per exemple, ara estem fent alguna acció d'emergència, perquè estem repartint menjar, que això fins ara no ho fèiem. Sí, però que també estem fent un migrano d'arena per intentar recollir diners per aquest objectiu. La resposta seria aquesta, Merche, mantenint el que es fa fins ara. No tens micro, Merche?
La connexió no li va gaire bé. Ah, El programa de dones, clar, a Wasuka no hi serà, per tant, la quantitat serà destacablement menor, sí. sí. Però al Clar, principi es mantindrà bueno, ja potser serà, no?, per quan es parli dels plans de l'any que ve, no? sí, a veure, dels 115.000 euros o dels 111.860, no sé, tal com tu dius, un 60% va a les cases d'acollida, no? És que no tinc els números al cap i ara... Però serien una mica els que has ensenyat abans, no? O sigui, Bueno, el nivell... de fet es manté, o sigui, en el pressupost es va mantenir tot menys a Wasuka, que ja acaba amb tots els diners que tenia, vale? Acaba de, diguem-ne, d'invertir tots els diners que tenia, amb la qual cosa el projecte Wasuka, els diners que teníem destinats al projecte de Wasuka s'acaben. A Wasuka continuarà per la seva banda, em sembla, o busca alguna cosa, però de moment els diners que nosaltres teníem previst destinar a Wasuka ja s'acaba. No? Tot el més continua igual. Sí, exacte, és que és el mateix nivell de... És molt semblant als 111.860, però ja hem ficat una mica més perquè ja en el 2019 s'havia incrementat o pensàvem que s'incrementaria en el 2020 o hem acceptat més coses, diguem, i a més pot tenir un efecte, o sigui, el que gastarem addicional de coronavirus, que igual recollim els diners, però el transferit també serà superior. Per això és una mica... Si no fos per això, hauria de ser idèntic. Ara, dins dels 115.000, ara no et puc dir la distribució entre els diferents projectes, però hauria de ser molt semblant a el que ha presentat el Dani, traient aquesta part tan gran de... O sigui, el programa Dona serà més baix. És que si ho tingués t'ho buscaria, però no... Sí, però que el programa de dones continuarà igual. O sigui, sí, l'únic que però es treu és el Wasuka, que ho havíem juntat amb el programa de dones, però diguem-ne, la part que es destina a formació de dones i tal continua exactament igual. El que pararà és de muntar més ximeneies bueno, a Wasuka continuarà per la seva banda muntant les seves ximeneies, però ja no tenim més diners per ximeneies, per dir-ho Sí, correcte. Bueno, sí, aquest tema, bueno, no sé si l'emergencent o no, a veure, què ho diu? No, però en principi està aprovat el pressupost perquè no hem rebut cap negativa. El tema aquest de les dones crec que ha quedat clar per la metge, en parlarem, si no, pel tema... O sigui, Wasuka acaba, amb la qual tot el que té a veure amb Wasuka, que al final del projecte era la construcció de xemeneies, sempre s'havia basat en la construcció de cases, diguem-ho així, o reforç de cases. Al final es va fer el tema xemeneies precisament com una proposta que es va fer per gastar els diners que hi havia, va ser una proposta entre tots, entre Wasuka i Amics del Nepal. S'han gastat els diners i no tenim més diners de Wasuka. Amb la qual cosa, a Wasuka sembla que és probable que segueix per la seva banda, la Mònica, però Amics del Nepal no té més diners per això, amb la qual cosa sí, baixarà els diners de dones, perquè seguirem amb alfabetització, seguirem amb Nabunavari, però no tenim a Wasuka. Per a més, és el que deia el Dani, o sigui, els números que es penjaran al web i tot, i a la revista, per exemple, ja estan la despesa del 2019, sí, la del 19 està, estan els números per projecte que més o menys aquest any seran similars. Si us sembla, continuem endavant. Aquest any toca renovació de càrrecs. Clar,